Hola, em dic Martí Soler i avui farem un experiment per estudiar les diferents densitats dels líquids. Per a aquest experiment necessitarem aigua, la de l'aixeta, oli, el que es fa servir per cuinar, un agitador magnètic o a casa un mini pimer o alguna per remenar, va bé. Un embut de decantació, agafarem un Erlenmeyer, fer-la d'aigua més o menys fins a 250, amb els gots fins a la meitat, ja veuré una miqueta més. I li afegirem l'oli de castor o oli normal. Li fiquem l'oli. I veurem que l'oli es quedarà a dalt. El ficarem a l'agitador magnètic, o vosaltres amb un mini primer o el que sigui, ho podeu barrejar. Li ficarem la pastilleta i farem que es barregi. Mentre es barreja, el barrejarem una miqueta. Jo crec que així ja farà fet, no? I ho traurem. Ara l'oli s'ha barrejat més amb l'aigua. Ho podríem barrejar més i a veure si s'acabarà barrejant, no? Anem a provar-ho. Ho tornem a encendre i deixem que es barregi una miqueta. Apagarem això i ràpidament ho ficarem en el nostre embut de decantació. Ara en queda una miqueta. Una miqueta perquè la pastilla, això és animant, no caigui. Com podem veure, l'alcohol i l'oli, l'aigua i l'oli, no s'han separat, no són gaire amics. I ara els acabarem de separar del tot. Com veieu, només està caient l'aigua i l'oli s'està quedant a dalt de tot. I ja estarien separats del tot. Aquí quedaria l'oli i això seria l'aigua. En aquest segon experiment farem servir un altre cop aigua, alcohol, colorant blau o un altre color, que podria ser perfectament el groc, però m'agrada més el blau. Colorant blau, una espàtula, això a casa pot ser una cullereta, i també l'agitador magnètic, l'embut de decantació i ja estaria. Començaríem agafant l'alcohol i l'ombriríem. L'alcohol pot ser el de les ferides, aquell ja va bé. I li afegiríem una miqueta de colorant. No molt, perquè el colorant ja tenyeix molt.
El colorant pot ser colorant alimentari, que va molt bé. I ho tenim. El colorant alimentari també us podria anar bé, Jo ho faig amb aquest, però bé, us acudim. I queda un color així blau. Aquest blau és xulo. A mi m'agrada, personalment m'agrada. Bueno, no el tapem perquè ara el farem servir. I agafarem l'Erlenmeyer ple d'aigua, igual que abans, cap a 250 mil·lilitres, perquè ja va bé. Agafarem l'Erlenmeyer, que a casa pot ser un got, i li tirarem a l'alcohol. L'alcohol i l'aigua es barrejaran entre si, però perquè es barregin més, a veure si quan es barregen els aconseguim separar, el ficarem a l'agitador magnètic. El ficarem que funcioni i el deixarem que remeni. El tapo perquè no em veixi, si no em veixarà. Mira aquí. I el deixarem una estoneta, no gaire, perquè si no ja va bé. El traurem. D'aquí el passarem, com abans, en el tub de decantació. Assegurem que estigui tancat. I ho deixarem també uns minuts, com abans. Ara que ja han passat uns 8 minuts aproximadament, igual que l'oli, ho obrirem per mirar a veure si s'han separat o s'han quedat junts. Pel que podem veure de moment és que s'han quedat junts, s'han ajuntat perquè l'aigua i l'alcohol són molt amiguets. Aquests han sigut els meus experiments. Gràcies. Adéu.